Bé, gràcies per ser avui aquí. Em toca fer una mica un paper difícil, perquè després de totes aquestes interpretacions i explicar què és Incerta Glòria, doncs la veritat és que és una mica un paper complicat, després de veure les magnífiques interpretacions i també la magnífica adaptació que ha fet l'Àlex. Sí que voldria fer alguns apunts que em sembla que poden permetre entendre millor alguna de les coses que han passat i també algunes de les lectures que tots podem fer d'aquesta obra. La primera, comencem pel títol, és a dir, el fet de com Sales descriu aquest títol que és Incerta Glòria i com el manlleva no gens menys que de William Shakespeare, que fa el primer tractat de naturalesa humana modern. Si algú ens explica qui és l'home, qui som nosaltres, és Shakespeare. I no és estrany per això que Joan Sales agafi aquest vers de la incerta glòria d'un dia d'abril que no en va, segons l'altre poeta, és el més cruel dels mesos. És molt curiós aquest títol perquè d'alguna manera resumeix moltes de les coses que passen dins del llibre. Perquè hem de pensar que hi ha moltes idees recurrents que són dins d'incerta glòria que no són capaços d'entendre-les sense la pròpia vivència de la guerra per part de gent que és molt jove. Estem parlant de nanos que no arriben als 30 anys, que diem que ja són homes, però no deixen de ser nanos, no deixen de ser gent jove, que té tota la empenta de la joventut, que té tot, podríem dir fins i tot, el deliri de l'època, d'aquell ambient que es crea en la República, de què pensen que hi ha coses que s'han de defensar i que podríem dir que les viuen, quan les estan vivint, en un moment gairebé de postadolescència i que són enviats al front. Jo diria que Incerta Glòria és un gran tractat de la naturalesa humana perquè inaugura en la nostra literatura un gran tractat sobre el que és la decepció i sobre què és el fet de fer-se gran. I sobre què és el fet de fer-se gran en unes circumstàncies molt concretes. O sigui, el solapament de l'aprenentatge de la vida, que és aquest creixement que sabem que no són les il·lusions de la joventut, s'hi solapen l'aprenentatge del que és la vida més crua, que és la guerra. És a dir, que es tracta d'un encavalcament de sensacions que només Sales les podia descriure perquè va ser, no en va, un jove que va viure la guerra. A més, un jove que portava a sobre seu tot el bagatge de l'època més fecunda, més gloriosa, més extraordinària cultural i socialment parlant que ha estat aquest país, que va ser l'època de la República, gairebé aquella embranzida, aquella accelerada cultural i social que arriba fins als anys 30 i que ara entenem que hi havia un estat, que hi havia unes forces gairebé que venien des del segle XIX que no es podia permetre que en aquell estat hi hagués aquell floreixement cultural, hi hagués tota aquella cultura, hi hagués tota aquella joventut, hi hagués aquelles obertures a Europa. Ara ho entenem, això, és fàcil d'entendre. Com es podia permetre un estat del segle XIX tenir un racó del seu propi estat que fos gairebé una part d'Europa? Era impossible, necessitava una guerra per aturar-ho, això. Això ho viuen aquesta gent i ho viuen d'una manera descarnada. La situació que empenya Sales a escriure un llibre com aquest és una situació que és francament complicada, perquè no es troba en cap dels bàndols que podria ser netament guanyador, ni fins i tot guanyador en la derrota, és a dir, ni fins i tot allò que en la literatura posterior ha servit per rehabilitar un dels dos bàndols i fer-lo un guanyador moral. Sales se situa en un camp que no és de ningú. Durant l'obra hem vist que hi ha anarquistes desencisats en el propi anarquisme. Hem vist que hi ha persones que canvien de bàndol. Hem vist que hi ha gent que surt amb unes idees i n'acaba amb unes altres. Però pensem quina podia ser l'experiència d'una persona que s'havia forjat amb el catalanisme i que està lluitant per una república que sap que tampoc el respecta aquest catalanisme. Pensem que és una persona que té unes idees religioses, que té una família que és religiosa i que sabem que tampoc la pot situar en cap dels dos costats. És a dir, són els doblement perdedors. Creients, catalanistes, anarquistes, que sempre han vist com passa una i altra vegada la història per sobre. Això ho tenim, això podríem dir que no és una interpretació nostra, ho trobem en les seves cartes.
ho trobem al vent de la nit, ho trobem en totes les seves declaracions, després en les entrevistes que hem fet. És a dir, i ho trobem d'una manera molt més dura i molt més descarnada de la que estic explicant jo ara. D'aquesta obra en podíem parlar molt, és una novel·la excessiva. Si jo hagués de definir d'alguna manera Incerta glòria, diria que és l'intent de delimitar l'excés de vivències i l'excés de pensament i l'excés de cultura i l'excés de comunitat que duia dins seu Joan Sales. Diria que és això, un intent de reduir aquest excés, que després potser la primera pregunta que li faré és com ell ha reduït aquest excés per posar-lo en escena, però penso que és això. La novel·la sempre té aquesta vocació de totalitat. Doncs bé, dins de l'imaginari de Joan Sales, pensem que aquesta novel·la ha tingut escriptures i reescriptures, això es dona d'una manera gairebé absoluta. Hi ha molts detalls, l'obra en rescata de magnífics, és a dir, tots els fils conductors que hem tingut en aquesta interpretació sobre la marca de llet al pagès, no? Aquesta llet que el Soleràs li ofereix a la Trini com una segona fecundació. És a dir, jo no podré ser el pare del teu fill, és a dir, jo no t'he donat la llet per poder-te prenyar, però alimentaré el teu fill ni que sigui robant la llet condensada. Dins de l'obra, dins de la novel·la, hi ha una infinitat de fils conductors d'aquesta mena. Aquest triangle permanent que fins i tot surt, si m'ho permets, Àlex, en forma d'acudit amb la bicicleta. Collons, explica de la bicicleta. Clar, la bicicleta poden anar dos, poden anar en Lluís i la Trini, però no hi poden anar tres, amb aquella puta bicicleta de l'Enciclopèdia Espasa. És clar, és a dir, hi ha infinitat de detalls, de normalment no porto guions ni coses d'aquestes, però avui ja gairebé és mitjanit i estic molt cansat, per tant he de mirar de tant en tant. El caràcter circular de la història de la Carlana, com una història que impugna l'idealisme, és a dir, una història del realisme del que faríem pels nostres fills. No et preguntis què pots fer pel teu país, preguntes primer què faràs pels teus fills. No? Històries al voltant, que en la novel·la hi som encara d'una manera més marcada, sobre la brutícia, sobre els animals, sobre els mons subterranis, que són aquestes criptes on hi ha els monjos, i sobre també les trinxeres, sobre les coves. I també, per acabar, totes les novel·les, que és la gràcia que té la bona literatura, amb què es relaciona Incerta glòria. Us proposo que feu lectures en paral·lel de Quanta guerra de Mercè Rodoreda o de la plaça del Diamant, és a dir, posar-les una al costat de l'altra, o poseu al costat el Rèquiem per un campesino espanyol, o poseu al costat l'homenatge a Catalunya del George Orwell. I veureu que hi ha línies de continuïtat constants pel que fa als animals, a la necessitat dels aliments, a com es tracten els homes, a la presència femenina. És a dir, hi ha un tall nítid en totes aquestes novel·les, que és la presència de la dona. Doncs bé, de tot això ens parla Incerta glòria, i la gràcia és que ens en parla d'una manera que es pot actualitzar. I jo em penso que és el que hem vist avui aquí, una gran actualització. Jo, si m'ho permets, Àlex, retorno a la pregunta que et feia, és a dir, com dins d'aquest gran excés que és Incerta glòria, com ho has fet? Perquè no és fàcil. Doncs sobretot amb molta paciència i amb molta tristesa. Bona nit a tots. Ella es diu Francesc Serés, que no s'ha presentat. Sobretot amb molta paciència i amb molta tristesa, perquè com tu has dit, és una novel·la al riu d'aquestes que més que quan baixa ho arrenca tot, no? I per tant te n'has de desprendre, perquè hi ha un moment que hi ha una totalitat que no pots explicar i mires d'acostar-t'hi. Llavors la manera és com qui agafa una peça de fang i té la idea una imatge que vol fer una figura. I per tant el que és anar molt en compte és amb no tallar una peça de fang i desprendre't d'ella, sinó que anar modelant-la molt a poc a poc, anar-te desprenent molt a poc a poc de tot el fang que sobra, que no en sobra gens, de fet, perquè
pots deixar anar una part que després serà molt difícil de recuperar, perquè els diferents camins dramatúrgics per fer una adaptació comencen amb el propi material de la novel·la i també amb el que necessites a l'hora de fer la dramaturgia d'un espectacle. Entre ells hi ha les històries, hi ha quines parts són indispensables d'allò que expliques que no passaria res si ho traguessis, però que creus que complementa la història. Els subtemes per un públic, per un espectador, són molt importants. Anar-te trobant aquests temes paral·lels que no estan en la línia principal de la història, però que ajuden a complementar-la, són importants que vagin apareixent, i per tant parts que tu podries desprendre-te'n molt directament, però que en canvi que saps que estan molt relacionades i que al públic li serviran com espai on agafar-se, perquè necessita el públic. Penseu que aquesta història, la principal complicació és que el teatre bàsicament és lineal, no? No sempre hi ha presentació, nus i desenllaç, però gairebé és un fil argumental que tu vas seguint, i si hi ha una primera part, passen uns fets, després passen uns segons i després uns tercers. En aquesta novel·la no és una superfície, sinó que té moltes capes, no? I és com si tu tinguessis un puzzle que tingués tres dimensions, amb aquestes tres primeres parts. A la primera hi poses unes peces, i en poses moltes, a la primera en posem moltes, però amb prou feines es veu el dibuix, la fotografia d'aquest trencaclosques. A la segona part hi poses unes altres peces, en una altra dimensió, estàs en una altra superfície, i si els ajuntes veus que enganxen, i per primera vegada veus el castell que està fotografiat. I en la tercera part hi acabes de posar les festes i queda complementat tot el trencaclosques. Però té un treball molt diferent a la que s'acostuma a fer en teatre. Per exemple, és una obra sense catarsi, sense hi ha un moment que diu ara ho he enganxat tot, o ara... No, es va entenent tot a poc, s'assembla molt més a l'estructura d'una poesia que tu et pot deixar, si pots entrar-hi o no entrar-hi, però si entres, normalment amb la poesia el que et produeix és algo així com una elevació, que tu no pots explicar, un sentiment de plaer i d'estar per sobre del bé i del mal, i que fins i tot et relaxa, no? Això, a mi, almenys és el que em passa a mi quan em trobo amb la bona poesia, que m'eleva, em porta a un altre estat, i és una mica el que em porta també aquesta novel·la. Però és molt diferent el teatre, i per tant has d'anar a buscar dins del que cap tots aquells nexes d'unió que et puguin servir per estar connectats, no? Hi ha un altre tema que per a mi és fonamental i que aquí no surt en cap moment per la pròpia impossibilitat de l'obra, que és el paisatge. És a dir, el paisatge sí que és veritat que surten algunes imatges, però el paper gairebé central i abassegador que té el paisatge en certa glòria és gairebé impossible de representar aquí si no féssim gairebé una caricatura, no? I eren les primeres versions, tota una sèrie de descripcions dels paisatges. Però també sabent de la resistència del públic, tu quan llegeixes una novel·la, comences avui i més una novel·la d'aquesta extensió i no l'acabes avui. Saps que tens diferents dies, però en canvi el teatre saps que un cop els tinguis els has de tenir i donar-los tot el que puguis en aquell moment, i quan s'acabi s'haurà acabat. No pots deixar-ho per un dia després, i per tant has de decidir. I te n'adones que el que no funcioni directament com a tensió, si és pura descripció, doncs vam preferir, per exemple, just aquesta Setmana Santa, d'una forma privada, ens vam anar a Esterquel, que és el poble on estava destinat Sales i que està inspirat amb aquesta novel·la. Vam veure el monestir, i aquestes imatges, que en un principi no tenen massa connexió, són els espais reals. Quan diu que fa un passeig deliciós, el fa per aquest camí. I aquella verge que es veu al principi és la verge del monestir, perquè aquest monestir existeix, pots anar, pots fer aquest camí. El camí, realment, nosaltres hi vam anar amb els nanos i és deliciós, fins i tot hi ha tota una baixada d'aigua, vorejant el riu, és molt, molt, molt bonic.
A més, hi ha una, el que sí que hi ha és un reflex d'aquest paisatge en un moment que la Trini parla del fàstic que li produeix la geologia. És a dir, quan tu entens, quan t'has passejat pel Baix Aragó i després per el que és la part de Monegres que descriuen les cartes i que ell també hi va estar molt temps, t'adones que és un paisatge que explica molt bé el pas del temps, perquè és un paisatge molt estratificat, per tant tu pots veure clarament totes les capes de sediments i hi ha talls molt marcats, en el qual podries gairebé anar resseguint de quina època geològica pertany cada estrat. Clar, això implica també un ús, gairebé, si m'ho permeteu, nihilista del temps, és a dir, no som res, som molt poca cosa, és a dir, tot és una glòria molt fugissera, però clar, això sí que acaba produint-se també quan, per exemple, li fa dir això a la Trini, no? O sigui, que no és una absència total del paisatge de John Sales en aquesta obra. Te volia preguntar també per la presència dels personatges. N'hi ha que apareixen doblement, n'hi ha que estan allò més dibuixats, n'hi ha que estan més desdibuixats. Com ho vas triar això? Quin va ser el criteri per donar-li entitat? A mi el que em venia de gust és que fos, malgrat hi ha uns protagonistes, fos una peça coral. I per tant els companys de viatge que havíem tingut durant molts anys, que eren el Joan i l'Andreu, volia que d'alguna manera tinguessin una participació tan important com la resta de la companyia, no? I per tant realment l'obra queda molt coral, molt repartida. Hi ha uns protagonistes, hi ha uns narradors protagonistes, però l'obra queda molt repartida. I per tant hi ha una distribució també de fragments, perquè són epístoles, no? Les dues primeres parts, i la tercera part sembla un llibre que mai ningú llegirà, però que ja està, no? del Cruells, però també pensant en el públic, que ja pot haver-hi un esgotament, m'agradava que passés el testimoni de la paraula entre els diversos actors. Aquesta era la raó principal, perquè sabíem que era un espectacle d'una certa longitud on la narració és el fet principal, i on hi havia una intenció de no fer una obra de teatre a l'ús, sinó de mantenir la literatura, i d'alguna manera, més que convertir-ho en una obra de teatre, era portar aquesta novel·la a sobre l'escenari i deixar aquestes narracions. Aquestes narracions havien d'anar canviant de veus per no esgotar el públic, i per tant era molt important, encara que tenia més sentit que s'hagués mantingut tot el text en uns certs personatges, donar una mica més de joc a tota la companyia. Evidentment ens centrem en els quatre, amb els tres narradors i aquest personatge que provoca a tots els altres, no? que és en Juli Solaràs, i crec que aquí està el nucli, i a partir d'aquí com composaven al voltant. Desgraciadament, jo hi ha una part que m'estimo molt, però que sabia que ja no podia entrar i que era el vent de la nit. Ja. I a més, quan la primera vegada que el llegeixo, jo dic que ben acabada està aquí i que dur que és aquesta part. I en canvi és una part que contínuament em torna el vent de la nit, que voldria, perquè també és la contraposició, és abandonar la moneda, que és l'altra cara de la moneda del Juli Solaràs, no? També, i per tant també aquest refugi que d'alguna manera nosaltres l'hem suavitzat, però que Cansales troba a través de la religió una sortida a la seva pròpia existència, el vent de la nit és la contraposició, o sigui, l'extrem d'això a on et porta, no? I per tant era molt interessant entrar-hi, però no va ser possible. No, ja s'entén que no doni temps. L'última pregunta, i després si voleu podem obrir, o si algú vol explicar alguna cosa, és si com has treballat, perquè estic segur que sí que ho has fet, les cartes, la correspondència amb en Màrius Torres, i si t'ho has mirat gaire, si d'allà hi has tret informació, si t'ha servit com a lectura paral·lela o...
A mi em serveixen de lectura paral·lela, però jo crec molt amb el material mm-hmm. d'origen, amb el material que a mi em copsa, que em toca de primeres. Mm-hmm. I crec que és la part que miro de respiració i després faig tot l'estudi. Però la primera part de l'adaptació miro de no entrar massa en detall amb tot mm-hmm. el que tinc al voltant. Llavors, a la meitat de l'adaptació paro, és quan m'instrueixo i després hi torno i ho complemento. Però les primeres energies són el primer que llegeixo que vull que em doni. Si després això dona la casualitat o hi ha unes raons que jo no sabia, mm-hmm. està bé saber-les, però no seran segurament les que em faran aquesta connexió amb el públic i per tant ho deixo com a secundari. Mm-hmm. O sigui, el que jo no sé de background, que no m'està donant la pròpia novel·la, mm-hmm. o peça teatral, en el cas que sigui un text. Quins eren els fets que estaven succeint quan Shakespeare va escriure aquesta peça teatral? És bo saber-ho perquè descobreixes mm-hmm. tot un món paral·lel realment interessant, però jo el que haig de veure és quin és l'input que amb l'espectador d'avui jo puc seguir tenir aquesta relació. Per exemple, l'anarquia, no? Mm-hmm. Jo he tingut molt de compte en tocar l'anarquia, perquè jo crec que és un valor realment important. Uh-huh. És veritat que se'n va fer un mal ús, o se la va llegint malament, o es va acusar d'anàrquics a persones que potser ni tan sols sabien què era la filosofia anarquista. I jo haig de pensar en el públic d'ara. Uh-huh. I nosaltres també tenim una funció social. Uh-huh. Per tant, en el moment en què vivim, on hem viscut un esclavatge capitalista totalment amagat, soterrat, mm-hmm. on ens pensàvem que nosaltres érem lliures però que érem totalment manipulats, i hi ha una gent que té una proximitat amb el fenomen anarquista que no té res a veure amb posar bombes al Liceu, crec que s'ha d'anar molt en compte amb el material que fa servir. Uh-huh. Al contrari, amb la religió, jo sóc ateu directament i tinc les meves raons. I són raons ètiques, no són raons filosòfiques, uh-huh. són purament raons ètiques, veient com ha estat estructurada la religió al meu voltant. Però un cop jo prenc aquesta posició, com que això ja ho tinc, estic molt més calmat a l'hora de tractar el tema religiós, perquè a més el tema religiós de Sales és crec que és una visió molt, molt neta, molt pura. És allò que tornem, no? De qui va ser el primer comunista, que segurament era Jesucrist, no? Vull dir, vist des d'un altre punt de vista. I per tant, trobo que hi ha tot un món en allà que és interessant d'entrar-hi, de pensar-hi, de reflexionar-hi, i la solució que dona Sales és molt més de donar-se als altres, uh-huh. que pot ser un posicionament també laic i que no es contraposa amb el religiós. Però que entenc que en l'any 76-77, uh-huh. després de 40 anys d'imposició franquista i d'una religió uh-huh. molt, molt, molt concreta, al llegir aquesta peça, o durant el propi franquisme, tantes i tantes persones no hi entressin. Diu, i ara me'n recordo, i potser això no ve a compte, però sí, també una mica, quan estàvem fent el Santa Joana, ens en vam anar a Polònia a fer la funció en un festival. I sortien d'una dictadura comunista. No sabeu el que es van emprenyar, perquè a Santa Joana hi ha un rerefons realment molt social, molt col·lectiu, no? I molt poc individual. I s'acusa d'això. I després vam fer un col·loqui i ens cridaven, però ens cridaven directament, molt emprenyats. I un tio va anar fins i tot a un McDonald's i va tornar amb el McDonald's i va posar això allà a sobre. Diu, això és el que volem nosaltres. Vull dir, que depèn molt del moment en què vius. Llavors, per tant, en un cert moment,
on representava que finalment érem lliures. Vull dir, jo entenc que la peça hagi necessitat un temps perquè hagi, la novel·la hagi agafat la posició que li pertocava, no? Sí, sí. És un cas d'una recepció molt complicada perquè venia mediatitzada precisament, o venia deturpada precisament per aquesta lectura de les parts més, és a dir, un capellà parlant, un capellà confessant, un capellà omnipresent, un pensament religiós, etc, etc, i això ha estat un fre, és veritat. I a sobre de que si tu ets un perdedor, només fa falta que algú, o sigui, a sobre de ser perdedor i d'haver de viure 40 anys de negró i de tristesa i de fred, encara vingui un tio i et posi el dit a la llaga allà dient-li, i a més això ha estat culpa de tu mateix, ets tu mateix el propi culpable, no? L'altre dia amb la Maria ho dèiem, diu, esclar, és que jo me n'adonava al final de la novel·la, que a més diu, les últimes paraules són no hi havia hagut resistència o a dures penes. Vull dir que fins i tot al final aquí ningú va fotre res. Que no és veritat, perquè va morir molta gent, va lluitar molta gent, però al mateix temps, vull dir, fins a aquest punt, no? Vull dir, l'hem perdut i a més l'hem perdut fins al final. De fet, estan en batalla i aquí estan fent un sopar, però un sant sopar, també un últim sopar, abans de la desbandada i de la nàusea que diu el Pau que vindrà, no? Jo donaria la paraula al públic i sobretot aprofitem que els tenim aquí fora del personatge. Ningú diu res. Marc, sí. Què t'emportes? D'aquesta història que no tinguessis abans de fer-la. No parlo tan escènicament com... Doncs, Àlex, he fet una funció de 3 hores, eh? Què m'emporto? Et refereixes de la història. De la història, eh? Poder entendre la meva àvia en moments de guerra, poder entendre que una persona es faci creient després de viure tot aquest horror, poder en moments tan extrems que sortir l'ànima humana, no? Jo crec que el més bonic de l'ésser humà i el més dolent, no? de l'ésser humà. A mi em passa fent-ho, tinc la sensació de fer fuà i de donar l'ànima, perquè els personatges estan en una situació tan extrem que jo m'imagino els avis vivint tot això, les històries que hem sentit tots a la taula, i he arribat a entendre molt més bé que els hi passava. No ho sé. I tu, Pau? Sí, jo, a mi m'interessa la pregunta perquè, una de les coses que diem nosaltres és que tots els pensaments que surten en boca d'aquests personatges no són típics de les seves edats. La maduresa. Que hi ha una cosa, un element que és el catalitzador, que és la guerra. La guerra civil és un element que realment els fa que són pensaments que surten molt, molt posteriorment, no? Totalment. Hi ha moltes coses que jo a la vida me les he plantejat, però me les he plantejat ara de més gran. Jo m'imagino en aquesta edat començar-te a plantejar aquestes coses i explicar-les com les explica el personatge del Soleràs, a mi em sembla d'un nivell i d'una maduresa impressionant, perquè jo en aquesta edat, vamos, no em plantejava res de tot això, ni molt menys. Ah, que pregunta. No. Quina és la pregunta? Bueno, no, això que estàvem dient ara de la maduresa, clar, jo crec que les circumstàncies en les que es trobaven els feia ser
més madurs per collons una mica, no? O sigui, és que aquí o maduraves o et quedaves enrere i llavors no... Després del que m'enduc de... Però tu, quan tu veus el que estan parlant aquests propis personatges, que tenen la teva mateixa edat, com et veus tu respecte als teus... Bueno, és que no ho puc comparar-ho. No, ja, per això. Clar, clar, d'entrada em costa molt comprendre'ls, saps? Comprendre. Perquè els entenc, però no... Em costa molt empatitzar amb tot el que senten aquests personatges, saps? De fet, és el que m'ha costat més, jo crec, i és el que ens pot haver costat més a tots, jo crec. És dir, vale, entenc de què van les escenes, però arribar a poder-les viure, que és el que pretenem fer els actors, és el més complicat, perquè estan anys llum de lo que nosaltres hem pogut viure o de les circumstàncies en les que ens trobem nosaltres avui dia. Crec, vaja. Havia llegit una novel·la abans de llegir el guió, per dir-ho d'alguna manera? Sí, sí. Bueno, jo parlo per mi, però sí. Crec que tothom se la va llegir, no? De fet, ens la vam llegir abans de llegir l'adaptació de l'Àlex. I llavors li deien, però i això per què ho has tret, si era tan maco? És impossible fer-la sencera, però clar. Si la llegeixes abans te fas una idea, que potser no és la de l'Àlex. Llavors, no, jo crec que ens va anar molt. Hi ha una confrontació entre el que tu penses d'aquell personatge i el que diu l'Àlex que has de pensar. Sí, no, jo crec que l'Àlex per sort ens ho va fer molt bé. Bueno, però dic que sí que és veritat que no vam trobar potser faltar fragments, perquè clar, hi ha tants trossos bonics i tantes imatges i coses poètiques que és per flipar. Però en canvi després jo crec que els personatges estan molt ben explicats a l'adaptació iguals. O sigui, no trobem a faltar res que... De fet, jo el Lluís vaig acabar, jo quan vaig acabar el llibre em queia molt malament el Lluís a mi. I quan em va dir, dona el Lluís, vaig dir, no, el Lluís no. Però després, en canvi, assajant i fent tot el procés i entenent-lo i preparant-me amb l'Àlex i amb tot l'equip, vaig acabar doncs, empatitzant d'alguna manera, almenys, si més no, sabent-lo defensar, que és el que hem de fer. Que hi ha una part de la resposta a la pregunta que fa l'Àlex que s'entén només cadascú de nosaltres, depenent de l'edat que tingui, l'entendrà d'una manera o d'una altra, però jo diria que és una de les novel·les més antitransició que hi ha, que més impugna el resultat de la transició, per dir-ho d'alguna manera, perquè posa al descobert gairebé totes les trampes i totes les falles i totes les fractures de la història recent. Dic això perquè és, o sigui, nosaltres encara, o per circumstàncies diverses, pel lloc d'origen, etc., encara hem viscut una part de l'antic règim, més franquista, no? Però hi ha un salt generacional que quan li preguntes al Nau, jo estic segur que la seva generació no és una generació que ja pugui participar gairebé del que nosaltres vam poder entendre del franquisme. Per tant, la lectura em sembla que és molt, que pot ser molt diferent, fins i tot depèn de quina edat, per la pura vivència, perquè és una literatura de vivència. Per tant, és molt difícil per a mi transmetre que hi hagi aquest punt de relectura d'una època tan passada com la Guerra Civil. És a dir, caldrà explicar-la molt bé, caldrà readaptar-la molt, per tal de que s'entengui en un país que fa molts anys que no hi ha guerra, què és realment una guerra. En això sí, però en canvi els anys ens demostra que aquesta Espanya dividida, i no em refereixo a una qüestió nacionalista, sinó aquesta Espanya d'extrema dreta i d'extrema esquerra, perquè de dretes i d'esquerres n'hi ha a tots els països, i van, però d'extrema dreta i d'esquerra segueix sent. O sigui, l'esperit franquista avui hi és. Tenim un president del govern gay que volia prohibir el matrimoni gay. Clar, és que tenim una llei de l'avortament on les dones finalment podien decidir què feien, que el president... Sí, però és fals, perquè el pensament segueix sent. O sigui, en aquests quatre últims anys hem vist
una cosa que en, fa uns anys en el govern d'Aznar, diríem, va provocar tota l'agent econòmic, però l'ideològic el va deixar guardat. I en canvi, ara no s'ha fet. Precisament el que ha sortit més a sobre, a part de tota l'apretada econòmica i tota la manipulació que hi ha hagut, a més ha sortit tota la ideologia, i l'ideologia és la mateixa que en el període franquista, exactament la mateixa. I el personatge que hi ha hagut fins fa 3 dies, perquè el nou papa l'ha fet fora, que era el Rocco Varela, era un personatge totalment d'ideologia franquista. I per tant, a mi el que m'espanta és que després d'aquestes eleccions, que sembla que haguem, que hi hagi una cosa que sigui nova, si tu pares a comptar els vots, i segueix sent això, allò, eh? Perquè no tenim un partit de dreta a Espanya, tenim un partit d'extrema dreta. Eh? I per tant, espanta molt les coses. No, som els mateixos. Aquest país, aquest estat segueix sent el mateix i amb aquests dos extrems. I per tant, en qualsevol moment, malgrat tot el que hagi passat, les coses no estan tan lluny de com ho vivien en aquell moment, com es va crear una república, com en poc temps van sortir grans noms i amb una residència d'estudiants van sortir noms que han esdevingut universals amb diferents gèneres de la cultura, i en canvi, poc després, va arribar la nàusea. Una nàusea que a finals dels 60, principis dels 70, era una altra cosa, però ho sé per casa, el que eren els 40 i els principis dels 50, la paraula gris és poc, vull dir, i em sembla que molts ho podeu corroborar, això, i en canvi ho tenim aquí sobre, no? Per tant, jo segueixo dient que Sales, davant de tot això, agafar i posar el dit a la llaga és... I jo també crec que, seguim parlant de literatura, que realment complementen molt bé aquestes dues visions del bàndol republicà amb l'homenatge a Catalunya. Que fan un tot, perquè són dues maneres de veure molt, molt diferents, no només l'anarquia o com s'esdevenia la guerra, sinó rereguarda també. I encara te falta una altra pota, que són les tres grans novel·les que passen en el mateix territori, és a dir, tens cap a Sietam, que seria una mica més cap al nord, el George Orwell i l'homenatge a Catalunya, tens el Baix Aragó, que seria una mica més al sud, però al final en línia recta són 80 quilòmetres, eh? Tens Joan Sales i Incerta Glòria, i tindries al centre el Requiem per un campesino espanyol, que és la gran novel·la del Sendeg, tot i que sigui petita. És a dir, que tens gairebé una mirada exògena, estrangera, sobre la Guerra Civil, que és la de l'Orwell, tens una mirada catalana sobre el front d'Aragó, sobre la Guerra Civil, que és la del Sales, i finalment tens una narració gairebé autòctona que passa en el mateix lloc on va néixer el Sender. És a dir, que gairebé tens tota la possibilitat descriptiva d'aquest lloc. O sigui que en literatura tens molts i molts i molts salts que poden anar allà mateix. Hola, bona nit, enhorabona a tots, jo almenys m'ho he passat molt bé, molt bé. Tenia molta por de venir, us ho dic de veritat. Vaig llegir aquesta obra, deu fer uns 30 anys, i em va agradar molt, 30 i tants anys. Aquella època era a la universitat servidora, fent literatura, i un professor nostre ens la va tirar molt per terra. El que va dir, més, era un professor, malauradament ja no hi és, i és un professor que vaig arribar a estimar molt, però que llavors se'm va fer francament antipàtic, perquè la novel·la la trobava molt bona. I el que va dir molt ell, per exemple, va parlar de Dostoievski. És a dir, hi veia, sobretot el personatge de Cruells, el veia molt dostoievskià, ho dic bé. Bé, l'he tornat a llegir darrerament,
una tertúlia literària i va agradar molt a tota la gent. Hi havia gent de totes les idees i jo pensava, a veure, bastant diferent l'opinió de la que havia tingut aquell professor que ho mirava massa des d'un costat polític. Aquella època sembla que una novel·la com aquesta era excessivament crítica amb un dels bàndols, també ho és moltíssim amb l'altre, però vull dir, no agradava, perquè dominava molt una ideologia determinada aquella època, 35-40 anys enrere parlo. Bé, total, que jo tenia por que tergiverséssiu alguna cosa de l'obra. Ha estat esplèndida, heu agafat perfectament l'esperit de l'obra, l'heu agafat. Per mi el Sal és la millor novel·la que s'ha escrit de la postguerra, de la guerra pròpiament dita. Hi ha la plaça del Diamant, hi ha d'altres, però aquesta del Sal és, per mi, que personalment, és la millor. Enhorabona. Hola, bona nit. A mi la lectura, o sigui, evidentment la novel·la té un component polític innegable i un component històric innegable, però la lectura excessivament centrada en aquest aspecte em faria contradictori el que ha comentat el Francesc a l'inici, que és una gran obra sobre la condició humana, o el que has comentat, Àlex, després, de que és que en aquesta obra de teatre no hi ha catarsi, i si no hi ha catarsi, fonamentalment és perquè no hi ha solució. És la Incerta Glòria, per mi, és la representació de la literatura catalana en la història de la tragèdia. I, clar, aleshores, el clam aquest de dir, oh, és que ens torna a passar el mateix, és que és la gran lliçó d'Incerta Glòria, no? Que és una confrontació de l'home amb els seus conflictes, o una reflexió sobre la impossibilitat de l'amor, o de l'amor que llisca bé, no? I en aquest sentit, no és que tingui pregunta, tinc l'aportació, la meva aportació seria una mica quan els actors més joves comentaven, oh, potser ja estic a massa distància, jo crec que no, que és impossible, seria a distància, podem ser a distància dels fets històrics que escenifiquen o que posen taló de fons a tota la substància antropològica que s'hi vol plantejar. Però tot el que s'hi diu ens agafa per allà, per l'estómac, perquè crec que és etern, no? que és etern i que això, que no té solució. Em sap greu no fer pregunta, però no se m'ha acudit. Sí, el que dèiem una mica, per això és que hi ha una sèrie de preguntes sobre la condició humana que tu de manera natural als 20 anys no et fas, o sigui, estàs molt més per l'acció que per la reflexió i que quan li comences a veure les orelles al llop, quan has passat un equador de la teva vida ja, tampoc has de ser molt gran, hi ha preguntes que et tornen i que això és el centre. Sí, la política era molt més parlant de com havia estat vista la novel·la que no pròpiament el que la novel·la explicava. Jo durant molt de temps he dit que la guerra era bàsicament un catalitzador per parlar de la condició humana, però també treballant-hi, al final la novel·la acaba sent un protagonista també molt present, no només és no només empeny aquests pensaments, sinó que al finalment se'ns presenta també. Jo no ho pensava, va ser quan els vaig començar a veure amb ells a l'escena, amb la part de la guerra que havíem aguantat, quan la vam començar a aixecar, és quan vaig veure, al mateix temps és una novel·la sobre, acaba presentant-te la guerra, i tot i que per mi el moment més interessant són evidentment els de reflexió, no? però se t'acaba presentant i se t'acaba explicant d'una manera molt detallada i molt salvatge també, no? Vull dir, hi ha molts detalls que van directament sobre la guerra. Però sí, és evident que la condició humana pesa moltíssim a la peça. I també hi ha una altra cosa, o sigui, jo quan estudiava filosofia a l'escola, em creava una certa frustració quan anava passant de filòsof en filòsof de que cap d'ells m'expliqués el secret de la vida. Fins que vaig entendre que tots fan un tot i que és a partir de petites premisses
que tu acabes entenent, o sigui, cada idea filosòfica que et donen són premisses que t'ajuden a complementar el teu sentit de la vida, però no hi ha un filòsof que et digui això, aquí és on has de creure i això és el camí, no? Sinó és la suma de tots ells el que fa l'enriquiment de la complexitat de la condició humana, no? I alguna cosa d'això també passa aquí, no? Que són petites aportacions i en això també el fet de no catarsi. És que, per dir-ho així, d'idees no viu l'art. És a dir, està molt bé que hi hagi la política i en una novel·la tu pots, com a escriptor, et podria semblar que estàs fent una gran digressió ideològica i que en saps molt sobre allò que aquella ideologia que estàs explicant o el que vulguis, però al final el que volem saber és què els passa als personatges. És a dir, tens dos o tres personatges i vols saber què els passa perquè al final tu t'acabes identificant amb ells. I això que sembla molt, molt banal, que sembla molt fàcil d'entendre, és molt difícil. Perquè el que els passa als personatges sempre els passa en un context i els passa en unes circumstàncies. Per a mi, el fet de la guerra és evident. Per què? Doncs perquè sóc nascut en un lloc molt proper a aquest, en el qual la guerra va ser molt viva. I va ser molt viva durant molt de temps, cosa que aquí a Barcelona és veritat que va haver-hi bombardejos, és veritat que va haver-hi la rereguarda, es va patir molt, però coi, és que allà caien les bombes i a 50 o a 20 quilòmetres tenies el front i el tenies empantanegat i va ser un front que va durar gairebé tota la guerra. Perquè ja el primer estancament només començar es produeix gairebé allà mateix. Per tant, per això dic que les posicions del lector són molt diverses també. Per a mi la guerra és un personatge ja d'inici. Per què? Doncs perquè la guerra era present a casa. Si tens un tiet que s'ha anat a un camp de treball, si tens l'avi que portava anava amb un carro al front, si tu de petit tenies doncs bales per casa perquè encara buscaves per casa i trobaves les bales rovellades, o, bueno, permeteu-me l'anècdota, però vam estar vivint amb una bomba a la teulada de casa durant gairebé 50 anys. Doncs aleshores sí que la guerra esdevé un personatge, esdevé una presència constant. I la gràcia és que ho tens aquí en la teva pròpia literatura i ho tens sense que ho hagis d'anar a buscar a l'altra gran guerra que sí que hem après i que ha estat narrada, que és la Segona Guerra Mundial. És curiós com molts de nosaltres, la major part de narració que tenim sobre la guerra no és sobre una guerra pròpia, sinó que és sobre una guerra aliena. Per tant, jo penso que la gran lliçó una mica de Joan Sales és que a través d'un ham artístic, com és què els passa als personatges, com és la narrativa pròpia i com són les passions humanes, és capaç d'explicar-te un conflicte que va molt més enllà del que són les pròpies passions humanes. Aquí la gràcia que sigui un petit tractat de naturalesa humana, tot en certa glòria. I els que tingueu més curiositat, després de 3 hores, si encara us queden ganes, us recomanem molt les cartes a Màrius Torres, perquè després de llegir-les, si has llegit abans la novel·la, el que te n'adones és que ja estava tot escrit. I el que és Incerta Glòria és ficcionar aquestes cartes sobre fets reals, però inclús amb molts dels noms mantenint els dels originals, alguns canviats, no? Però vull dir, Ocell em sembla que és en Soleràs, però per la resta, vull dir, els personatges existien, se'ls va trobar als Sales. I és apassionant, perquè són cartes explicant el que li succeïa a ell en tot aquell període. Gràcies per la vostra presència i paciència, i gràcies també a vosaltres.